Si m'expliquen això, sé sí que és allò o no sé res. Desconec quina és la intenció i sé que no es veu a simple vista. Secs de sentits de volem com frisos i mentats i refractaris i ens posicionem amb sordesa prement la cua del cavall en renglera, una fila llarga poc índia en direccions ultramarcades amb renou de ventriloquisme entre rectes maniquies i corbes sòrdides descantonades i tallants. Un fris o successió d'interessos, emmirallats per l'obsessió, enmig de desvaris i veritats passades per sedassos protectors de matèria negra. I ni mitja paraula del que és, i tot el que voldria, hauria, m'agradaria, però no és, i relata, compta, engreixa o mimba l'excel·lència, misèria o l'aventura, i així la filera es fa de vidre o de plàstic i no val sistença perquè no aguanta l'expressió veritable. Però vesteix, és estarrufa o allís els cabells, ensenya les calcetes, l'or o la lentilla per sobreviure a la vulgaritat des de l'aparença perfilada mal d'espècie agrada als altres, perquè recreen les cares ocultes i es treballa la conveniència amb falsetat, teatralitat i exageració dels sentits i no sentits. Se'ns fa no se'ns diu, i si se'ns diu, té la lectura del sentit contradictori que demana l'esforç de la mirada giratruites, la quarantena de les paraules originals, per dotar-les del sentit ocul, la foscor intransferible de l'essència humanoide, per dir-ho ben degradat. Veure què diu aquest, com fa l'altre, i qui acaba, té l'esma del posicionament interessat, de l'objectiu, valaitat i passió d'un sol individu que rodola en direcció malgrat els esfals que troba. I l'evolució és amb la fantasia, la construcció autoperspectiva, els globus de gran volada i amb alta definició, per una ficció realitzada amb manlleus de trets i caràcters de maquiavels o zonzís que fan de camí cases de l'experiència essencial. Aleshores es confon tot, es desfà l'inici i es perd més enllà de la memòria perquè abolim aquell qui sap ben bé de quin peu calçots et distingeixes, et regeneres amb l'engany que et malmet l'honradesa però t'assegura l'èxit i l'empatia social. Soc jo qui feineja l'ego amb la fantasia de l'ego i m'autoproclamo jo. I així transito, travesso els significats i esbosso la meva història amb el detall de la pròpia vida que espera. Articulo al cervell una posició conscient i planificada que fa cap a la construcció del desig de ser molt agradós o ossa, simpàtic al tic, que vesteixi la voluntat futurible. Em nego poc camino recte ultrapassant orografies terrestres, gratacels i barraques i individus a que els robo la vida per guardar-la a la mena escomosa de l'ego monologuista entaforat a la peixera bèl·lica perquè es declara en guerra possessiva de mons i de ficcions estables en calaixos de sastres i eines oficials. L'engreix, la suma terrorista, encén el fenomen del sobrepès però amb gana amb les pinces de campanya perquè el procés és manual, se sotmet a l'escriptura de les pells estomacals o urticàries i tentades, dilueixen la personalitat primigènia que es consolidava abans que hi entrés l'ofici aparental. I tot de balla, fa curs enllà del jo, i es fa més tu per ser el que vols de mi. I es fa més ell per ser-li el que vol de mi. I es fa més persones per ser una ossa major que il·lumini la referència del túnel silenciós. Se la via agra, vida de drogueria per l'isolament mental, excretor de sons, efectista i analític de les necessitats complaents maquinar eixos i coroles per moure l'engranatge amb l'estratègia acordada d'una sabata ferma que aguanti els propòsits mentals poc estrictes si s'apliquen en secret i individual perquè es tracta d'un solitari, farcit de llicències condescendents encaminades a la victòria, la nena prodigi que t'eixample el cacau per les veïnes recol·lectures de xerrameca i entreteniment, sàvies d'orella i xafardes de vent. Tremunta l'ego, i edifica la ciutat malic del món desautoritzat per la dictadura existencial Only Me, en plena funció de rendiment cronista, alegories i mentides que et situen a prop de les possessions i cadires estables, economia i mal d'espatlla pel carregament vital, el pes de les pestanyes i la gran clapada individual que allargaria dies per refer les idees reconstructives i arribar a la satisfacció del muntatge escènic impecable d'armes i trets ben dirigits. Vull això i ataco amb impertinència els dubtes manifestos, els malsons i l'inconscient, els aturalls de la mecànica rodada i uso l'instrumental per pentinar el cervell que fa baixada i condueix el cicle rotatiu de les idees preconcebudes, orientades i successives de voluntat actriu, imperible de sàbia i ràbia generadora d'una cadena evolutiva i eficiència creixent que gotitza fi allò que toca, sent dir, olora.